al molt honorable Joan Lerma i Blasco. Tots sabeu que va ser president de la Generalitat. Aquest home també és un gran dirigent del PSOE, per supost. Va ser ministre d'Administracions Públiques i en l'actualitat és senador i portaveu del Senat. Això ho vaig dir a internet. Però jo, més que els títols que Joan Lerma ha portat a terme, m'ha ficat en el cul de Joan Lerma. Va ser el primer president de la Generalitat Valenciana i va plegar a ministre de Administracions Públiques. Però jo, en el que he llegit, perquè a la nostra edat ja profunditzem una miqueta més, jo el catalogaria a Joan Lerma com un home compromès. Ell així en aquest poble va inaugurar el local de l'Alcalatent. Va inaugurar també l'ambulatori de salut. Després va inaugurar, o ell va ser un gran impulsor de la Universitat de Castelló, de la UCI. Entonces, sabeu quina és la meva debilitat. A la meva edat jo veig, i ho he escrit diverses voltes, que els pobles més avançats són aquells que tenen un alt nivell de docència i un alt nivell d'aprendissatge. Nosaltres, jo crec que així en Espanya, hem fallat en l'aprendissatge. Molta gent ha preferit treballar moltes voltes per necessitat antes que estudiar. I l'educació és primordial. L'educació és el més important que tenim en la vida. I vau sentir dir que els nostres fills i els nostres nets, el millor que podem fer és donar-los una alta educació. I en això és la millorància que es podem donar. Per això jo, en aquest compromís que l'Lerma ha tingut en la seva vida, el que més destaca és el de la UCI com a ensenyança i després en la salut. Aquests són els dos pilars fonamentals de tota la societat, l'educació i la salut. Lo de més, com diu l'Evangeli, mos donarà per añadidura. Sobretot, i en principi, educació que les nostres mares ja ens ensenyen des del seno materno, que diuen. Per això jo li agraïs a Joan Lerma la seva instància en el qual ha tingut moltes altres voltes a inaugurar per el seu talent per la docència i el seu talent en respecte a la salut i a la tercera edat. Ja sabeu que aquell local el va inaugurar Joan Lerma i el va inaugurar Manuel Javier Pérez Salvador. Ja sabem que tots els diners que s'inverteixen són dels contribuents, però l'administrador, el que administra, que són els nostres representants, que nosaltres hem elegit en les urnes, poden dedicar diners o a fer sèries, o a educació, o a la tercera edat, o gastar-se inclús en traques. I això, els representants, els contribuents, és el que tenim que veure i obrar en conseqüència. Bé, doncs jo, per mi, ja he acabat. Moltes gràcies per la vostra assistència. I endavant, sobretot el que vos ha manifestat. Penseu-lo, mediteu-lo i a la pràctica, ensenyança i educació sobretot. Així en la vostra sede social, però la veritat és que sempre se'ns ha donat l'oportunitat d'estar així per a parlar amb vosaltres i parlar sobretot amb els ciutadans del nostre poble.
sempre és un facilitador, de tal manera que podem vindre així a parlar amb tots vostès. Mireu, fa molt de temps vaig agarrar un compromís amb Paco, i és que volíem a-terme així, en aquesta associació, una xerrada amb Joan Lerma. Sabem que tenim moments difícils i hi ha molta desinformació, i per tant nosaltres volíem vindre així per tal de parlar sobre temes molt importants, com són les pensions i com és l'estat del benestar. I quin millor que Joan Lerma, que ha sigut l'impulsor i creador així en la nostra comunitat per a posar en valor aquestes polítiques socials i aquest estat del benestar, quin millor que ell podia vindre així fins a l'Alcora per tal de poder explicar-nos com veu ell la situació actual i com i de quina manera hi ha altres alternatives per a poder seguir avançant en l'estat del benestar que durant molts anys Joan Lerma, al capdavant de la Generalitat Valenciana, va treballar i va impulsar per a millorar el dia a dia de les persones. Perquè al final l'estat del benestar el que sobretot reivindica i el que sobretot té com a funció és millorar el dia a dia de les persones i que tots puguem viure de la millor manera possible. Mireu, centrant-nos un poc més en l'àmbit local, podria dir, i crec que no m'equivocaria, que la millor targeta de presentació que podem oferir el PSP i el PSOE de la ciutadania és la que té a veure amb la tercera edat. Com ho havia dit Paco Puigol, sabeu que el centre de jubilats i pensionistes de l'Alcalater ja va ser construït en un govern socialista per el company Vicent Sans i que a més va ser inaugurat per part de Joan Lerma. Aquest centre social va ser construït en l'època que Javier Pérez va ser alcalde, en un govern socialista. Sabeu que també nosaltres vam impulsar una targeta de medicaments per a la tercera edat per a incluir en aquesta targeta molts dels medicaments que el Partit Popular havia deixat exclosos durant l'època del senyor Aznar. I sabeu, i teniu que saber, que en breu aquesta targeta serà ampliada amb més medicaments gràcies a les propostes que avui dia estem presentant el grup municipal socialista. A més, sabeu que van crear el servei de minibús social. Jo crec que la millor inversió que hem pogut fer és adquirir aquest minibús per tal que ningú tingui cap problema a l'hora de poder trasladar-se fins a l'ambulatori per tal de fer la seva rehabilitació o tingui que anar a la seva consulta mèdica. A més, també en breu, sabem que gràcies a una proposta nostra, aquest minibús també podrà dur a la gent fins al nou cementeri municipal. Sabem que aquest cementeri està un poc allunyat del casc urbà del poble i per tant hi ha persones que ho han demanat i així ho vam plantejar nosaltres en el ple dels pressupostos i serà aprovat. I sobretot, en definitiva, el que cal ressaltar és el recolzament humà que sempre han tingut els governs socialistes del centre de l'Alcora quan hem estat governant en les dues situacions. Perquè per nosaltres l'important sempre ha sigut el vostre benestar i per tant per això sempre hem estat al vostre costat ajudant-vos, recolzant-vos, donant-vos el nostre carinyo per tal que entre tots puguem fer possible que se puguin fer les activitats i que se puguin fer aquestes polítiques necessàries que se deuen impulsar des de l'Ajuntament per tal de garantir el benestar així del nostre poble. I com ho deia Paco, i jo sempre dic que la targeta de presentació jo crec que és exquisita, jo crec que cap partit de l'Alcora té una targeta de presentació tan bona com la nostra per a defensar les polítiques socials i sobretot les polítiques en favor de la gent major. Però el que s'ha fet està fet, i el que deia Paco, el que s'ha fet és gràcies també als vostres impostos, perquè realment tot el que se fa des de l'Ajuntament és gràcies a que la gent pagui religiosament els seus impostos. I per tant, és mèrit nostre perquè en un moment donat van decidir apostar per aquestes polítiques i no per altres, com el que tragues, que deia Paco, però també gràcies a tots vostès. I el passat està molt bé i el present també, però sobretot jo vinc a parlar de futur. I jo crec que el futur sabem tots que comença molt pronte. Sabeu que en 2015 tenim unes eleccions en les quals tornarem a decidir qui volem que sigui el nostre alcalde o alcaldessa del nostre poble i qui volem que dirigisca la Generalitat Valenciana. Jo crec que la Generalitat Valenciana tots sabeu que fa més de 20 anys que està governada pel Partit Popular i tots sabem quines han sigut les conseqüències d'aquestes polítiques. Polítiques de destrucció que per a res ha millorat allò que el company Joan Lerma va deixar des de l'any 1995. Tots sabem que els serveis que tenim així, per exemple, el nostre centre de metge són els mateixos i no han canviat. Els metges van dir ara saben, vull dir que no han canviat per a res. Però tant sabem que això tan sols serà possible si un nou govern d'esquerres, un nou govern progressista,
és capaç d'arribar el 2015 a la Generalitat Valenciana. I així a l'altura també tenim ara mateix un paró, que ni anem ni cap avant ni cap arrere, continuem. La gent major no gaudiu res del que ja s'ha consolidat durant les anteriors legislatures. Per això jo vos convido, vos animo i sobretot vos demane amb humilitat, perquè nosaltres sempre parlem amb humilitat, la vostra ajuda. Els socialistes de l'Alcora volem fer entre tots i totes un programa electoral en què la gent del poble se senti totalment identificada, en què la gent del poble vegi que això que estem prometent és perquè després ho durem a terme. Mireu, jo seré molt exigent en mi mateixa, però també en els demés. I per tant, cada proposta serà estudiada, cada proposta serà analitzada, però sobretot, cada proposta serà promesa si veiem que realment després la podem dur a terme. Evidentment, el que no anem a fer és el que fa la dreta, que és enganyar en falses promeses i esperar que la gent ho oblide per a que les properes eleccions es tornen a votar. Nosaltres mirant a la gent a la cara, com avui estem fent així, els direm què és allò en el que realment es poden comprometre. I en el que no podrem, directament us direm que de moment no poden dur-lo avant. I per això el que vos dic, vos demana col·laboració. Mireu, jo soc molt jove i per desgràcia no he pogut disfrutar molt dels meus anys, la veritat, que torno a morir quan jo era molt menut. Però encara així jo sé un gran respecte per la gent major. Perquè, sens dubte, si no fos gràcies a vosaltres, si no fos gràcies a la vostra lluita de molts anys, la meva generació, inclús generacions posteriors, no hauríem pogut disfrutar del que tenim. Vivim en sanitat pública, vivim en pensió pública, vivim en estat de benestar, no res. Tot això ha sigut sempre gràcies a tots vosaltres. I per tant, aquesta generositat ja que tornada al ciutadà, ja que tornada a la gent major. I els joves que estem avui dia, ja que tornarà en polítiques que realment vos ajuden a que cada dia sigueu més feliços així en l'Alcora. Per tant, com a secretari general, com a portaveu socialista que soc de l'Ajuntament de l'Alcora i com a candidat que me vull presentar per a ser alcalde del nostre poble, us ho dic, Quirze serà ajudar de la mà de tots vosaltres, de la mà de les associacions, escoltant a la gent del poble per tal d'impulsar un projecte que tots nos sentim representats i tots siguin més feliços. I que finalment, quan s'acabi la legislatura, el resultat de la nostra gestió no sigui un altre que haver alcançat un major benestar al del nostre poble. I sobretot, estar satisfets de que tot això que hem fet ho hem dut a terme gràcies al vostre compromís i de la mà dels jubilats i pensionistes de l'Alcora. Jo res més, simplement donar les gràcies per omplir aquesta sala i ja us deixen en el futur d'avui, que no he presentat, perquè ja l'ha presentat Paco, que és Joan. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Em poso directament perquè així la veig els del grup que estan per allà darrere. Dono les gràcies al president i a l'associació per convocar-me i naturalment també als companys de l'agrupació del partit per haver comptat en mi per a xerrar un rato amb tots vostès. I que dir-los que estic molt orgullós de les coses que hem fet, però sobretot estic desitjós d'intentar dir el que volem fer, que és l'important. Mai a la gent se li recolza per lo que s'ha fet en el passat, sinó fonamentalment per lo que ofereix a la gent de cara al futur. Ara tenim una ocasió de comparar les coses que han fet ells en les que podem fer nosaltres. Naturalment tenim també l'ocasió de veure quina credibilitat tenen les promeses que s'han fet. Naturalment, per a uno com jo, que ha estat president de la Generalitat molts anys, no se presta el meu discurs a fer demagògia, perquè les coses són molt criticables després i el que ha governat ja sap que se poden fer promeses molt grans però que a continuació deixen a la cara i per tant jo vaig a fer un discurs dins de la moderació normal que la gent crec que deu poder escoltar i vaig a intentar explicar les coses raonablement, no vaig a criticar els demés.
crec que això ja la gent del teu viu està vivint-ho i sap perfectament què és el que és veritat i què és el que era mentira de lo que està passant. Anem a començar, perquè estem així, en l'Associació de Jubilats i Pensionistes, per el tema de les pensions. Jo crec que, raonablement, encara que estes ja del segon mes ja han cobrat, el segon mes els pensionistes, per tant, ja saben perfectament de què va. Però en qualsevol cas tinc que dir que, si recorden, el problema de les pensions és un tema en una societat com l'espanyola, en un sistema com l'espanyol, hi ha dos sistemes possibles de pensions. Uno se diu de reparto i l'altre se diu de capitalització. El de reparto és el que té l'estat espanyol. Altres estats més liberals tenen un altre sistema diferent, que saben que els bancs sempre han insistit en que se feia un sistema diferent així, perquè el sistema diferent, en principi, és negoci per ells, però no perquè siga millor, sinó que és millor per ells, òbviament, però nosaltres continuem en el sistema de reparto. I el sistema de reparto consisteix bàsicament en que les pensions de les que cobren actualment se paguen en les cotitzacions dels que actualment estan cobrant. I això és el sistema de reparto, és un sistema solidari en el que les generacions del present paguen a les que prèviament han treballat i ara estan cobrant. I això és un reparto solidari de les càrregues de la gent. I el sistema de capitalització és que cada un se cotitza el seu i en funció de lo que va acumular cobra després. I no té res, ningú sistema de solidaritat per tant, el qual significaria probablement que els que no poden treballar mai no cobrarien res. I per això, diguem que l'estat del benestar, l'estat dels països més civilitzats, fonamentalment té un sistema de reparto que nosaltres tenim. Però és evident que aquest sistema, lògicament, depèn de la gent que treballa i del número de pensionistes que n'hi ha, perquè quan més gent treballa se recauda més i se pot pagar a més gent, i quan més pensionistes n'hi ha i menys gent treballa, doncs lògicament el sistema de pensions se ressenteix i perd. Per això sempre s'està parlant de la reforma de les pensions. I per això nosaltres abordàrem en l'última etapa de govern una reforma de pensions. Però ho abordàrem sobre la pràctica del consens, perquè és un tema sobre el que pensem que no se deu de fer política, perquè és un tema que afecta a tots. Això és el que significa en el seu moment el Pacte de Toledo, que va ser un sistema en virtut del qual nosaltres assumirem que no hi havia que fer política en les pensions, que hi havia que intentar garantir el sistema de pensions per a tots i que això no devia de ser objecte de batalla política. I això començà pràcticament a aplicar-se en l'any 97. I l'acord al que arribaren també, impulsat pel Partit Socialista en aquell moment, va ser bàsicament que els pensionistes no perdrien mai poder adquisitiu. Vostès recorden perfectament, entonces cada any, en el mes de novembre, en funció de lo que havien pujat els preus, se revaloritzaven o no les pensions. Si havien pujat per damunt de la inflació prevista, entonces se revaloritzava la pensió, se cobrava una paga més en funció del poder adquisitiu que s'havia perdut. I aquest era el sistema que teníem fins a la pràctica. I aquest era el sistema que en tots els anys de govern que va estar el Partit Socialista va funcionar tranquil·lament i va sobrar diners de les cotitzacions de la Seguretat Social per a pagar a tots els pensionistes i al mateix temps per estalviar un poc també. Un poc, no, molt diners, perquè en el que se va constituir entonces com un fons d'ahorros per a quan vingueren les coses pitjor, tingueren hasta 70.000 milions d'euros ahorrats, a més de pagar totes les pensions, i que no tingueren ningú problema en el futur tampoc.
però sistemàticament n'hi ha gent que planteja que el tema de les pensions no és sostenible, i especial no és sostenible perquè cada vegada n'hi haurà més pensionistes, perquè les generacions que s'estan jubilant ara són més nombroses que les que estan treballant. Això ja ho diuen abans també. Fa molts anys que diuen això, perquè ahir sempre n'hi ha un negoci de pensions pendents que els bancs volen assumir. No obstant que estem ara accedint a la jubilació una quantitat de gent molt important, el que se diuen les generacions del baby boom, és dir, del moment que n'hi hagueren més naixements en la història d'Espanya, a partir dels anys 50 pràcticament, i en aquest moment, diguem que tenim molts pensionistes i pocs cotitzants comparativament. Però sobretot en el futur anava a ser pitjor així perquè la natalitat espanyola era molt baixa, de les més baixes d'Europa probablement. Això significava que n'hi hauria poca gent treballant per a pagar les pensions dels que estan cobrant, que serien molts. Això és el que justifica sempre la voluntat de reforma de les pensions. Però la voluntat de reforma de les pensions, com dia, havien fet un acord de que no se podia utilitzar políticament, que havia que discutir-ho entre tots en el pacte de Toledo i acordar en els sindicats, en els empresaris i en els demés partits polítics també quines eren les mesures que teníem que prendre per a garantir que tot el món cobrara la pensió en un futur d'ací 20, 30 o 50 anys, tranquil·la. Nosaltres abordàrem en l'última fase una reforma de les pensions comptant en principi en tots, també, per cert, en el Partit Popular, que estava representat en el Pacte de Toledo, i també va aprovar inicialment aquesta reforma, encara que després en el Parlament se desdiguera d'això, i aquesta reforma, recordareu, a més, va ser necessària plantejar-la no només per les previsions de futur, de d'ací 20 o 25 anys, sinó fonamentalment perquè estàvem en un moment de crisi econòmica molt gran en què l'empleo anava caient hasta quasi 4 milions d'empleos que han perdut des que començava la crisi i el número de gent que cobrava la pensió anava augmentant. I entonces se plantaren en un moment determinat, fa molt poquets anys, aproximadament la crisi començà en Espanya a finals de 2008 aproximadament. En el 2009 tingueren uns dèficits pressupostaris, la diferència entre el que ingressava l'Estat i el que se gastava, que passava probablement de 100.000 milions d'euros anuals. 100.000 milions d'euros són unes xifres astronòmiques comptades en pessetes i això requeria fonamentalment a més de l'11% de la riquesa nacional, del PIB. Més de l'11%. Això significa en aquell moment, com tots recordarem, que se parlava tots els dies de la prima de riesgo i de la intervenció de l'economia espanyola. Intervenció de l'economia espanyola que l'únic sentit que tenia era que com ens faltaven 100.000 milions a l'any d'ingressos, ens tenien que ajudar perquè se col·lapsava el crèdit internacional. No ens deixaven diners i ne gastàvem molts més dels que estàvem ingressant. I en aquell moment, per a solucionar aquesta qüestió, encara que no va haver una intervenció formal de l'economia espanyola des d'Europa, el ben cert és que ens obligaren a prendre una sèrie de decisions. Una de les quals, per intentar estalviar que els 100.000 milions que ingressaven de més s'anaren acurtant, era precisament que reformar les pensions. Reformar les pensions sempre vol dir rebaixar, no vol dir altra cosa. Sempre que se parla de reformes, ja sabeu que és per a gastar menys. I la reforma de pensions que van fer per a garantir la sostenibilitat del futur va ser, i això recordareu perquè així en la premsa també moltes vegades, allargar l'edat de jubilació dels 65 als 67 anys. Però clar,
les reformes que van fer comptant en tots, obligaven a allargar l'edat de jubilació, però no obligaven als que ja estaven jubilats, als que naturalment els seguia pagant el mateix, i el sistema de revalorització de les pensions, d'acord en l'IPC, era el que seguia funcionant. Va haver un any que se va tenir que congelar la pujada de les pensions, però així i tot, el guany de poder adquisitiu de les pensions des que va estar el govern socialista va ser molt important. Algunes fins al 30% i altres més del 20% de mitja probablement. Bé, se va fer aquesta reforma, entrava en vigor al llarg dels anys, no afectava els que ja estaven jubilats, sinó els que es anaven a jubilar després, i l'edat de jubilació s'anava pujant un mes més cada any. De manera que ara estem en febrer, el que se jubile ara té que jubilar-se als 65 anys més 2 mesos. Que bé, serà més 3, així fins al 2018, que ja se augmentaran 2 mesos a cada any. Fins arribar al 2027, pareix recordar que entonces ja, en compte de jubilar-te als 65, te jubilaràs als 67. I a més d'això, se prenien també una sèrie de mesures per a intentar que el sistema de pensions fos sostenible, és dir, que no gastaven més de lo que estaven pensant. I sense que pràcticament aquesta reforma entrara en vigor i sense saber, per tant, quan s'anava a estalviar o no, perquè encara no s'havia aplicat, quan entrava a governar el Partit Popular, va dir que aquesta reforma que ell estava criticant perquè era una reforma criminal, va dir que no era suficient. I ara sí que n'ha fet una altra reforma. I ara sí que l'ha fet sense comptar a ningú. I ara sí que afecta als jubilats actuals també i no als que se jubilen en el futur. I a més ho ha presentat com si fos una garantia de que no s'anaven a baixar les pensions. I és mentida absolutament, perquè en la pròpia memòria de la llei de la reforma de les pensions se diu que s'espera estalviar l'Estat fins a 33.000 milions d'euros, que és una barbaritat. Estalviar 33.000 milions d'euros vol dir que els pensionistes, en funció d'aquest nou sistema que s'està ja aplicant, el que van a fer és deixar de cobrar 33.000 milions d'euros. Per tant, sí que perjudica i molt als pensionistes actuals i als futurs. Ho ha fet, com sabeu, perquè haureu sentit en la televisió moltes vegades, no solament pujar l'edat de la jubilació, que ja estava fet en la reforma anterior, sinó sobretot, a més, ha posat en marxa un sistema que fa que se comença a cobrar en funció de la cotització no dels últims 15 anys, sinó dels últims 25 anys. I a més que s'anirà aplicant paulatinament. I a més, per a cobrar la pensió íntegra no haurà que haver cotitzat 35 anys, sinó que haurà que haver cotitzat 37 anys per lo menys quan s'acabi el procés. Però a més d'això, i això és el més important, i la diferència en la reforma anterior, el que va a ocorrir a partir d'ara és que en comptes de pujar-nos el cost de la vida i consolidar aquesta paga quan puja més la inflació, l'IPC, l'índice de precios al consum, això ja no se va recuperar. A partir d'ara han creat un índex nou, que com sabeu se diu l'índice de revalorització de les pensions, en comptes d'índice de precios al consum, índice de revalorització, en funció de la qual s'estableix un mínim a pujar i un màxim. Un mínim que és el 0,25 i un màxim que és l'IPC més el 0,50. Però el 0,25 en realitat suposa baixar-nos la pensió a la gent, a la de ara també, perquè la inflació
està molt per damunt d'aquest tipus de xifres. Per tant, ja no se revaloritzen les pensions. Ara se diu que se puja sempre el 0,25, però en realitat això està per baix del creixement dels preus i, per tant, això suposa rebaixar la pensió. I, a més, n'hi ha un altre factor. No és l'índice del IRC, sinó que, a més, n'hi ha un altre factor en funció del qual se va fijar la pensió futura també, que és l'índice de sostenibilitat. I l'índice de sostenibilitat no solament tindrà en compte la situació econòmica i el número de cotitzants, com l'altre índex, que el fija el govern directament, no és com ara el cost de la vida, que tot el món sap el que ha pujat. Este índice de revalorització el fija el govern. I, a més, entrarà en vigor l'índex de sostenibilitat. I l'índex de sostenibilitat significa, a més, que per a establir el que va a cobrar cada pensionista nou que se vagi apuntant, i si no efectes que ja estan, se tindrà en compte l'esperança de vida. És dir, que teòricament, si millorem la sanitat i l'esperança de vida, lo normal és que vagi pujant, hi haurà que rebaixar les pensions per a poder sostindre el sistema econòmic. Dos índexs, per tant, que contribueixen a rebaixar les pensions. Una, l'índex actual, que toca a tots, i altra és de que se jubilen posteriorment, que se ficarà en funció també de l'esperança de vida de la gent. I per tant, insistís, el govern diu que això és per a garantir les pensions i que se garantís que pujaran sempre, i això significarà probablement al voltant del 5% de rebaixa anual de les pensions, que en l'actual sistema estava garantitzada la recuperació del poder adquisitiu. Esta és una de les reformes que, òbviament, ve afegida a la situació que tots coneixen també del copago de les medicines i de la pujada d'impostos que han fet extraordinàriament. I, simultàniament, tot això ha devingut en que, lògicament, quan pugen els impostos i quan baixen els salaris, que és el que està passant actualment, l'economia, òbviament, no se pot recuperar. I a partir de que l'economia no se recupera, i a pesar de que Brussel·les ens pressiona permanentment, el dèficit d'Espanya no va baixar. Està clavat quasi en el 7% del producte interior brut i no baixa, perquè no pot baixar, perquè si la gent no té poder adquisitiu i, a més, li pugen els impostos, no és possible garantir ningú creixement en l'economia espanyola, i així n'estem. Ara estem, teòricament, en què hem abandonat la recessió perquè hem crescut el 0,3. Però el 0,3 és pràcticament una xifra estadística. El 0,3 no és res, no se nota. No n'hi ha més activitat que l'any anterior. I en això estem. I no la pot haver per la política que es fa. Perquè l'única capacitat real de recuperar-se l'economia no consisteix només en exportar, perquè això és el que fan tots. Tots poden exportar i recuperar la seva economia. I si tots volen exportar, qui compra? I evidentment no compra ningú, perquè tots estan fent restriccions pressupostàries i, a més, el que era el factor de creixement més important que tenien per a recuperar-se, que era el creixement dels països que estaven en vies de desenvolupament, està caient. Els països desenvolupats no creixen i els països en vies de desenvolupament que estaven creixent estan caient també. A què ens aboca aquesta situació en la que estem enfangats? Pues ens aboca no a queixar-se, sinó a canviar de política i a canviar de política radical. I com se fa això? Pues jo crec que, en primer lloc, hi ha que recordar al govern d'Espanya que la situació
si està millor perquè no, perquè este any hem caigut el 1,2% del PIB decrescut, per tant, i a partir d'ara podem créixer un 0, algo. No és per la política governamental. La política governamental és equivocada, profundament equivocada, perquè, com us dic, no se pot créixer fent retards. És perquè, per un costat, ha hagut un relax en el tema, no per lo de la gobernadora de Madrid, la alcaldesa de Madrid, lo del relaxing, no. Ha hagut un relaxament en la qüestió del dèficit pressupostari, perquè d'haver seguit el que ens havia fijat Brussel·les inicialment, en este moment no podríem estar en el 6% o 6 y pico de dèficit. Tindríem que estar ja arribant al 3%, y entonces este país s'haguera afonat absolutament igual que Grècia. No paren de créixer permanentment. Però ha hagut un canvi en la política global que ha fet que s'hagi relaxat la política contra el dèficit en Europa i en Espanya i ens ha permès recuperar un poc. Esta recuperació ja haguera passat si en comptes de fer un guany ho haguem fet 2 anys antes o 3. Però en qualsevol cas han insistit en la política contra el dèficit fonamentalment i ens han portat a aquesta situació que hi ha que canviar. I per un altre costat, este creixement se deu també a una altra política fundamental que també haurem llegit en els últims anys, no a la de Rajoy, sinó al relaxament del dèficit que ens ha donat Brussel·les i a que el Banc Central Europeu ha despejat completament la crisi de l'euro, en el sentit que s'ha compromès a prendre mesures. Us recordareu que Mario Draghi ha dit ja fa un parell d'anys: haré lo que sea necesario y créame, será suficiente. Pues aquestes paraules, només en les paraules, han sigut suficients per a que la prima de riesgo d'Espanya i d'Itàlia tornara a caure hasta pràcticament els 200 punts bàsics, que són 2 punts de tipus d'interès més que el que paguen els alemans, respecte a més de 600 que va estar en els moments en què va començar a governar Rajoy pràcticament. Però no és un mèrit del govern, ni la situació és la que ve el govern actual de que ja estem en pleno procés de recuperació. Perquè no és possible explicar-li a la gent que un país que té 6 milions de desempleats, que és més del 26% de desempleo, s'està recuperant. Aquestes són xifres que hem vist en les pel·lícules, recordareu, americanes, que no arribaren en molts moments en la crisi del 29 a tindre la importància que tenen en este moment en Espanya i en concret en València 2 punts més. Vol dir-se que això és una situació intolerable e ingovernable que té que ser de veritat la nostra primera prioritat. I no és algo de declarar, és algo de fer. I fer significa canviar la política europea fonamentalment en aquesta obsessió per el dèficit, ja que estalviar i gastar bé i gastar lo menys possible, això ja que fer-ho sempre, no perquè estiguem en crisi en aquest moment, però al mateix temps ja que invertir. Invertir, Europa ho pot fer, i Europa són tots, i no la senyora Merkel només, i per això hem d'insistir en canviar la política europea. I ara tenim per davant un moment molt important en què això se pot fer, perquè anem a unes eleccions europees dins de molt poc de temps i ja que recordar que les polítiques europees són fonamentals, com han sigut en Espanya, per a començar a créixer un poquet. I les polítiques europees se marquen no en els països i no en Alemanya, sinó fonamentalment en el Parlament Europeu, que avui està ple encara d'una majoria conservadora i que no podem deixar que continue igual, perquè si no, no podrem treure cap. Necessitem la participació massiva de la gent i canviar la majoria conservadora del Parlament Europeu per intentar començar
començar a créixer i a generar empleo, que és l'important. I n'hi ha moltes coses que se poden fer des d'Europa que no se poden fer actualment des de cada país. I en el nostre en concret, nosaltres no podem fer més gasto perquè encara tenim un dèficit superior al 6%. I el dèficit hi ha que financiar-lo. I com més necessitat tens de dèficit, més diners te costa que te presten els diners. Per tant, nosaltres la política que podem fer és intentar el menys possible i intentar canviar la política europea, que és la clau del futur creixement d'Espanya i d'esta comunitat. I dit això, no vull explicar res més perquè, a més, vull dir, sí que vull acabar dient que l'estat del benestar és la garantia de que se pugui mantenir la estabilitat social, que cada volta que s'ataca el benestar social, que se creen més diferències entre els ingressos de la gent, entre les prestacions socials, i que la gent tinga un mínim per a poder viure en tranquil·litat, se crispa la societat. I la desigualtat crispa la societat. I no se pot jugar en la desigualtat, en el desempleo que tenim i en la penúria que tenim en aquest moment, que la prioritat de mantenir la igualtat hauria de ser una prioritat fonamental per a Espanya i per a Europa. Les desigualtats provoquen conflicte i els conflictes europeus ja estem tots assabentats, com se diu. No se penseu que estan tan lluny. Fa ara 100 anys de la guerra europea. I la veritat és que la guerra europea vingué per aquestes polítiques de desigualtat. I les polítiques de desigualtat i el desempleo massiu que se produeix en un determinat moment i els problemes de després de la Primera Guerra Mundial i les conseqüències que tots recordareu perfectament de l'ofegament de la política alemana que feren els aliats després de guanyar la guerra va fer que cresquera la desigualtat i que tornaven a matar-se entre tots una altra vegada. I no se pot estar jugant en tot això. I en això està jugant la dreta i molt fort i en tota Europa i en este país també. I això és el que tenim que ensenyar-li, que tenim que canviar radicalment. Per això fa falta fonamentalment que espertem tots. I tinc que dir-vos que en el cas concret de la nostra comunitat hem tingut una desgràcia molt gran. I és que a més de tots els problemes generals hem tingut un cúmulo de mals governs, de gent que ha malgastat els diners en coses que no eren importants i que no ha portat aquest país a ser competitiu. Quan nosaltres començarem a governar, com dia el president, l'aspecte fonamental que vam considerar són, en primer lloc, les polítiques d'igualtat per a qui no tinguera que patir la gent o patir el menys possible. Però fonamentalment, per a crear riquesa, fa falta servei, i això significa formació de la gent. I per això el meu govern va impulsar un creixement molt important en les polítiques d'educació. I per això no solament van crear la UFI, que la va crear el meu govern, des de més ho apuntaren tots, però el que va fer la llei per aprovar la creació de la Universitat de Castelló va ser el meu govern. I, a més, vam ampliar molt les altres universitats i vam millorar la qualitat de l'ensenyament. I per primera vegada les polítiques d'igualtat van fer possible que l'ensenyament públic fora la nostra prioritat. El que se pot pagar l'ensenyament i el vol de més qualitat possible és el paga. No tenim en compte res d'això, però en els diners de tots hem de procurar que l'educació siga la millor i l'accés a tot el món, perquè així guanyen tots. I això és el que vam fer en aquell moment. I això és el que hi ha que continuar fent. I al mateix temps hi ha que procurar que les nostres empreses funcionen i siguin competitives. I per això necessitem formar tècnics adequats. Necessitem gastar diners en coses productives i no en espectacles com ha fet el PP durant aquests anys.
ens ha portat a la ruïna i a més ha despilfarrat els diners, perquè si ens hagués servit per créixer després, però estem absolutament endeutats, hem perdut el sistema financer i no hem millorat la nostra capacitat de competir. I això és el que hi ha que acabar, hi ha que millorar la nostra capacitat de competir en tecnologia i en formació de la gent. Hi ha que procurar que la gent patisca el menys possible i per això hi ha que treballar per la igualtat de drets, per a que tot el món tinga per lo menos un sustento mínim i no quede ningú excluït. I per a tot això, insisteix, hi ha que desfer-se d'estos manirotos que tenim actualment, en tot el respecte del món. Però a mi m'hauria agradat que per lo menos foren de dretes i pensaren que lo seu era millor perquè l'economia funcionara. Però no són de dretes tampoc, són una pandilla d'incompetents. I això és el que ens ha tocat lliure i d'això tenim que desfer quan d'antes millor. Res més i gràcies. A ver, Juan, ¿haremos la caixa seguida damunt? La caixa. Nosaltres sí que, pues, l'agraïment a Joan Herma de que hagi vingut així a l'Alcora, sí que volíem entregar-li un pla de ceràmica perquè tingui un record d'ací del nostre poble, perquè per nosaltres la ceràmica és fonamental per a tot. Moltes gràcies a tots per haver vingut i ara tornem a preparar un supermercat de berenar que hasta que s'acabe pues s'estaré. Moltes gràcies.